Rajola pintada amb el sistema de trepes. Us presentem com es realitzava una rajola pintada amb el sistema de trepes en el període modernista. Els materials i eines principals per realitzar aquesta tècnica són: rajola bescuitada, una rajola de fang sobre la qual pintarem. Ja té una primera cuita. Un esmalt opac. Aigua per diluir. Mostrari de colors, on hem seleccionat els colors per fer la peça. Una barreja d'òxids d'origen natural. Pinzells. Un joc de trepes de paper encerades. També hem de comptar amb el forn per realitzar la cuita. Per iniciar el procés, primer calia banyar la rajola amb una base d'òxid d'estany per cobrir el color marró. Avui s'utilitza un esmalt opac amb la mateixa funció. Aquest pas és molt important, ja que els colorants sobre una coberta marró no ressaltarien. Un cop banyada, s'eixuga unes 12 hores. Nosaltres partirem d'un joc de trepes de paper preparades i planxades amb cera d'abella per repel·lir l'aigua. El dibuix que realitzarem és la flor de la ballaraca. Abans de començar, verifiquem que les trepes estan ordenades. Generalment s'utilitza més d'una plantilla per configurar tot el dibuix. Com més elaborat és el model, més nombre de trepes necessita. Aquesta rajola té un disseny força detallat i està format per 11 trepes. Els forats serveixen per pintar el dibuix damunt de la rajola a través dels buits. Les trepes són l'element transformador per generar el dibuix damunt de la rajola. Tenim els òxids preparats i diluïts amb aigua. S'han de remenar molt bé abans de començar a pintar i durant tot el procés, ja que el color tendeix a baixar al fons del pot i això crearia canvis de tonalitats. Primer es pinten els colors clars i al final els foscos. El verd clar. Cada forat s'ha de colorir amb una sola pinzellada. No es pot rectificar. El blau. Amb el pas de cada trepa, el dibuix es va configurant. Ara ja el verd fosc i el marró. Com podem veure, fins i tot hi ha trepes que serveixen per perfilar els dibuixos. La suma dels colors actua com un trencaclosques que s'acaba quan hem utilitzat totes les trepes. La peça es posa al forn a una temperatura entre 950 i 980 graus per poder fondre els components de la coberta fins a ser líquids i aconseguir-ne la barreja. Avui s'utilitzen forns elèctrics que tarden unes 24 hores, però antigament la cuita es realitzava als forns de llenya i era més lenta. Un cop acabada la peça, ja està a punt per ser aplicada a l'arquitectura, creant principalment arrambadors i decoracions de façana. Durant el modernisme, va ser una de les arts aplicades preferents per la seva aportació de dissenys, llum i color.